parlarem de la grip. La grip és una malaltia que afecta el sistema respiratori i que té la particularitat de que està produïda per un virus, el virus influenza, i que es transmet i es propaga molt fàcilment persona a persona. Arriba a Catalunya durant els mesos d'hivern, concretament l'època de més pic de propagació, parlem dels mesos de desembre, gener, la segona quinzena de desembre, primera setmana de gener. Com es transmet? Per tres vies principalment, o bé via aèria, és a dir, a través de l'esternut, la tos, es generen unes partícules que es transmeten via aèria i arriben al pacient font, surten del font i arriben al receptor, és diguéssim la via de transmissió més important. També es pot transmetre mitjançant contacte directe, és a dir, aquestes partícules que s'han anat suspenent en l'ambient van a parar el que és la pell del pacient i llavors el fet de tocar-lo, atendre'l i després tocar-nos les mucoses també seria una altra via de transmissió. I la tercera via seria compartir estris, coberts, gots que no s'han rentat correctament, també seria una tercera via que es podria transmetre. Quins símptomes principals donen? Principalment febre elevada, 38, 39, fins inclús 40. Insistim en el tema de la febre perquè hi ha altres virus respiratoris que poden donar simptomatologia similar però no solen fer febres tan altes. Mal de cap, molta cefalea, odinofàgia, rinorrea, taponament nasal, mialges, molts dolors musculars, vull dir que realment és una simptomatologia aguda, que a més es manifesta ràpidament. A les 4 o 5 hores d'haver estat en contacte amb el virus ja podem començar a presentar la simptomatologia. Bé, en quant a tractament, no té un tractament específic, com tot virus, sí que el tractament és simptomàtic, és a dir, en funció dels símptomes que doni, evidentment cefalea o analgèsics, o en el cas de febre alta, antitèrmics, en el cas de tos, expectoració, mucolítics, però no hi ha un tractament específic pròpiament del virus de la grip. Bé, la forma o la via de protecció més eficaç que hi ha per no contraure la malaltia és la vacunació. I quins serien els tres casos principals que s'hauríem de vacunar? Principalment persones amb edat avançada, a partir de 60-65 anys, amb patologies de bases que poden ser importants. Bé, a nivell també tenim per una altra banda aquells col·lectius o persones que són immunocompetents sense edat avançada però que tracten o estan a prop de malalts que sí que el fet de controlar la malaltia pot ser una situació important per ells, com pot ser el personal sanitari, com pot ser el personal que treballa en situacions que hi ha molt de personal, aquell personal que realitza visites a domicilis, aquell personal que pot tenir persones al seu càrrec amb edat molt avançada o infants, serien, diguéssim, el segon grup de persones que s'haurien de vacunar. I finalment també totes aquelles persones treballadores de centres penitenciaris, policies, bombers, és a dir, que també poden estar en contacte amb pacients immunodeprimits també. Bé, què cal fer? Ja hem parlat de la simptomatologia que pot produir el virus, febre elevada, mal de cap, sobretot el que insistíem abans, mialges, dolors generalitzats, artràlgies. Què és el que cal fer en aquests casos? Acudir al centre d'atenció primària, el metge de capçalera, en aquells casos que noteu o tingueu aquest tipus de simptomatologia. Llavors, en aquest cas, allà ja us atendrien i us farien el tractament corresponent.